Hola a tothom! En aquest vídeo explorarem amb més profunditat com es programa la placa SP32 SteamMakers. Recordeu que abans de començar a programar i crear els vostres primers projectes, si utilitzeu un dispositiu amb sistema Windows, heu d'instal·lar el controlador SP32 des del Company Portal. Si utilitzeu el Linked, no serà necessari dur a terme cap instal·lació, ja que l'entorn de programació detectarà la placa automàticament. Per programar la placa SP32, ho fareu des d'Arduino Blocks o des de l'IDE d'Arduino. En el cas de fer ús de l'Arduino Blocks, heu d'instal·lar l'AV Connector. Si utilitzeu el sistema Windows, el podeu instal·lar des del Company Portal. Si utilitzeu Chromebook, heu de descarregar i instal·lar l'AV Connector des d'Arduino Blocks fent ús del següent enllaç: arduinoblocks.com/web/site/appconnector5. Per altra banda, si feu ús de Linked, l'instal·lador el trobareu a la carpeta d'inici, Aplicacions de robòtica, dins del menú principal. Només l'heu de prémer i de manera automàtica actualitzarà les llibreries si és necessari. Ara que ja teniu els controladors necessaris instal·lats, anem a conèixer l'entorn de programació Arduino Blocks. Arduino Blocks és un entorn de programació visual que facilita la programació de la placa. Utilitza blocs de programació similars als de Scratch. És compatible amb diverses plaques electròniques com la placa ESP32 SteamMakers. En el seu entorn de programació es poden distingir les parts següents. A la part superior de la pantalla hi trobareu el botó per accedir a la pàgina principal d'Arduino Blocks. Al seu costat hi ha el repositori de projectes. A continuació, hi trobareu les opcions per crear un projecte nou o per accedir als vostres projectes. A l'apartat de recursos hi trobareu per poder instal·lar el controlador i per accedir a documentació diversa. Finalment, a la part superior dreta hi trobareu l'accés per tancar sessió del vostre compte. Sota d'aquesta primera barra d'eines, d'esquerra a dreta, hi trobareu els menús desplegables per canviar els sistemes de programació de blocs de codi i per poder descarregar el programa. Al costat hi ha la informació del vostre projecte, com el nom i la seva descripció. Al costat de la informació hi ha l'accés als arxius adjunts del projecte. Seguidament hi trobareu les eines d'edició de matrius de LEDs, pantalles LCD i OLED. Al costat de les eines d'edició hi ha el botó per poder compartir el projecte. A continuació, hi trobareu el nom del projecte amb la placa que esteu programant, els botons de desfer i refer, el botó amb desplegable per guardar i exportar el projecte. Al costat, hi trobareu la configuració del programa AV Connector i el botó de pujada del programa a la placa un cop connectada. Tot seguit, hi trobareu els botons per obrir la consola i el d'actualitzar els ports de comunicació. A la part esquerra de la pantalla trobareu els blocs de programació organitzats per categories. En gran, al mig, hi ha la zona de programació on podreu apilar els diferents blocs per poder crear programes o seqüències. A la dreta de la pantalla trobareu una barra amb diferents eines. La primera, la de la càmera, us permetrà fer una captura de pantalla del vostre programa sense fons. La motxilla permet guardar blocs o conjunts d'instruccions que utilitzeu més. A continuació, hi trobareu els botons per maximitzar la mida dels blocs, per centrar els blocs, per ampliar o reduir la seva mida i, finalment, la paperera per poder esborrar els blocs o seqüències que ja no necessiteu. L'IDE Arduino és l'entorn de desenvolupament integrat multiplataforma per programar plaques compatibles amb Arduino, com és el cas de ESP32 SteamMakers, amb un llenguatge de programació basat en C o C++. IDE són les sigles d'Entorn Integrat de Desenvolupament. Incorpora un editor de codi que facilita l'escriptura de programes. També disposa de nombroses biblioteques i exemples que ajuden en la programació. Permet compilar i pujar els programes a la placa amb tan sols un clic. Aquest entorn de programació disposa de les següents parts. A la part superior de la pantalla trobareu el botó de verificació del programa i el de càrrega del programa. Al costat
Hi trobareu el desplegable per poder seleccionar la placa que voleu programar. A la part superior dreta de la pantalla hi ha el botó per obrir el plotter. El plotter és l'eina que us permetrà visualitzar les dades de manera gràfica enviades des del port en sèrie. Al seu costat hi ha el botó per obrir el monitor en sèrie. A la columna de l'esquerra hi trobareu l'icona de la carpeta que us permetrà obrir i tenir accés als vostres programes propis, sigui en local o en el núvol. A sota hi ha el botó de gestor de plaques. Tot seguit, el botó per gestionar les llibreries. A continuació, el botó d'accés a les dades de depuració del programa, que us permetrà analitzar el seu funcionament i detectar possibles errades. I l'accés a l'eina Search and Replace, que us permetrà buscar cadenes de text dins el codi. Finalment, hi ha la icona per poder iniciar sessió i tenir accés a tots els vostres projectes. L'apartat més gran i central de la pantalla és la zona de programació, on escriureu el codi per així programar els vostres projectes. Per connectar la placa i començar a programar amb Arduino Blocks, heu d'entrar a l'aplicatiu web. Creeu un usuari nou si no en disposeu de cap o inicieu sessió. Amb la sessió iniciada, premeu el botó Començar un nou projecte. En aquest exemple, premeu el botó del projecte personal. S'obrirà un petit formulari. El camp més important és el del tipus de projecte. Com que esteu programant amb SP32 SteamMakers, seleccioneu SP32 SteamMakers a tipus de projecte. A continuació, escriviu un nom pel vostre projecte i, per acabar, premeu el botó Nou projecte. En prémer el botó, anireu a la interfície de programació. Ja ho teniu tot a punt per programar la placa SP32 SteamMakers amb Arduino Blocks. En aquest primer exemple, programareu la placa per tal que enviï en bucle un missatge en concret per port sèrie. El port sèrie, també conegut com a port de comunicacions en sèrie o interfície en sèrie, és un tipus de connexió utilitzada en ordinadors i dispositius perifèrics per a la transferència de dades. La característica principal del port en sèrie és canviar les dades en sèrie, és a dir, bit a bit, a través d'un sol canal o fil. Dins de l'estructura Inicialitzar, arrossegueu el bloc de categoria Comunicacions i de subcategoria Port sèrie de configuració de la velocitat de transferència de dades, baud rate, del port sèrie a 9600. En el bucle principal, hi col·locareu el bloc per enviar un missatge en concret que trobareu a la mateixa categoria, seleccionant que es realitzi un salt de línia. En el text, escriviu Hola món. Un cop finalitzat el programa, heu de transferir-lo a la placa. Per fer-ho, seguiu els passos següents. Comproveu que AB Blocks Connector està obert. Connecteu la placa a l'ordinador mitjançant el cable USB. Seleccioneu el port de comunicació. Podeu connectar i desconnectar el cable USB de l'ordinador per diferenciar quin és el port de comunicació. Si no hi apareix el COM directament, cliqueu a la icona d'actualització. Feu clic al botó Puja per carregar el programa a la placa. Per poder visualitzar el monitor sèrie i comprovar quins missatges està enviant la placa a l'ordinador, heu d'obrir-lo en el vostre entorn de programació clicant al botó Consola. Seleccioneu la taxa de bauds o velocitat de transmissió de dades amb què heu iniciat el port sèrie i després premeu el botó Connectar. Si voleu fer ús de l'IDE d'Arduino, primer connecteu la placa a l'ordinador mitjançant el cable USB. Seleccioneu la placa mitjançant el menú desplegable. S'obrirà una finestra emergent i seleccioneu SP32 Dev Board i premeu el botó OK. Una vegada configurat l'entorn, programareu la placa per tal que enviï un missatge en concret pel port sèrie. Comenceu el programa afegint la instrucció serial.begin 9600 per configurar la velocitat de transferència de dades, baud rate, del port sèrie a 9600 dins de l'estructura setup. En el bucle principal, el loop, afegiu la instrucció serial.println. Escriviu Hola món entremig dels parèntesis per enviar el missatge. Carregueu el programa a la placa fent clic al botó de càrrega i un cop carregat, obriu la consola sèrie per visualitzar les dades que rep l'ordinador des de la placa mitjançant la comunicació sèrie.
ESP32 Steam Makers és una eina educativa fantàstica per introduir-se i endinsar-se en la tecnologia d'una manera divertida i estimulant centrada en el moviment maker. La possibilitat de programació per blocs és una excel·lent manera d'iniciar l'alumnat a la programació i per l'alumnat i els docents amb experiència prèvia permet aprofundir, introduir-se a la programació mitjançant text o codi. Esperem que aquest vídeo us ajudi a fer els primers passos a l'aula amb la placa ESP32 Steam Makers. Gràcies i fins una altra!